activitat que sempre ha hagut de perdre de la seva existència, la salut. És una activitat que al llarg de tota la història ha anat canviant, així com ha anat canviant també els mitjans que ha tingut Somo, però que sempre ha estat lligada a la naturalesa, a la medi ambient i en aquest equilibri que necessites en aquest temps. A dia d'avui, la caça és una activitat un poc mal d'entendre, perquè ens trobem en una societat molt canviant, que ara està evolucionant des d'una societat evidentment rural cap a una societat molt més urbana. Mitjançant aquest portal, aquest audiovisual que ens portava avui, des del Servei de Caça del Consell de Mallorca, el que pretenem és fomentar la caça sostenible. Una caça que ha de combinar el que és tradició, el que és investigació científica, el que és experiència, el que són els coneixements que s'han transmetent de generació en generació, cap a, combinant totes aquestes coses, han de poder anar cap a fomentar una millora de la gestió dels hàbitats i també de la gestió de les espècies. En aquest vídeo veureu que hi ha diversos testimonis que pots lligats de molt de la casa, o poden ser professors universitaris, especialistes, falconers, caçadors, agents de medi ambient, tècnics agrícoles, entre altres. I amb això el que volem fer és donar a conèixer aquests valors, tant materials com immaterials, que té aquesta activitat, que té aquesta activitat de la casa a la nostra illa. I és per això que hem elaborat aquest vídeo, aquest audiovisual, que s'articula Passió, Tradició i Sentiments, la caça, pau essencial per a la gestió del medi ambient. Un altre dels objectius que també té aquest vídeo és evitar els tòpics de sempre de la caça. La caça sempre ha estat, probablement encara més, una activitat amb una percepció, de certa manera, una mica negativa per una part de la societat. Però això és un plantejament totalment equivocat, perquè la caça és una activitat necessària, jo diria que imprescindible, per mantenir l'equilibri naturalesa i per mantenir aquest equilibri que necessita el nostre medi ambient. Sense la caça, evidentment, tindríem un cremús de problemes que avui no tenim. Evidentment que la caça ha de ser una activitat regulada, una activitat subjecta a llei, una activitat recent, però és una activitat completament necessària per regular aquest equilibri que hi ha de la natura. Per això és que en aquest vídeo el proponem d'una manera molt didàctica, amb testimonis i explicacions, donar a conèixer aquell aspecte que a vegades estan a sobre de la casa. Ara, en el director de la casa, en una manera, us explicarà un poc com ho fem. Bé, bon dia a tothom. Seguint les paraules del conseller Joan Font, veus que aquest vídeo que hem fet al Servei de Caça, hem fet al Servei de Caça i dos tècnics contactats a través de l'Ensoi. Vull dir, eren dues persones especialistes en audiovisuals i gràcies a elles han pogut fer aquest vídeo. I jo no m'estendré molt més del que ha dit el Pau del Consell, perquè d'allà l'ha creat tot, però sí que tornar a dir que nosaltres aquest vídeo, que és la nostra idea, es pot donar a conèixer a una societat cada vegada més urbana, donar a conèixer aquests valors materials i materials de la casa. Això és el nostre objectiu.